des d'hora que maduris. Groc, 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 cuita que t'arriba la tardor. Perquè m'agrada, m'agrada fer les coses a poc, perquè m'agrada. Gos com fuig, crec que avui sense cafè no puc. Marro, marro ben gros, un rere l'altre aquest sóc jo. Perquè m'agrada una mica d'això, una mica d'allò. Perquè m'agrada. Desitjant-te, esperant-te, imaginant-te, el primer que em passa pel cap és el millor. Acotxant-te, abrigant-te, adormint-te, altre cop em fas ballar el teu so, destrossant tot el que se't posa per davant, alimentant-te, quan ja no em vols més m'ho acabo jo, suplicant-te, tu, fent-te forta, enfadant-nos, ja n'hi ha prou d'aquest tot és gris i aquest només que rima amb quelcom ben trist. Vermell aquell que es fa estimar, en tindré per avui i en guardem per demà. Negre, ben negre, ben negre és el futur i el present. Blanc sobre blanc, sobre els blancs plens de bitllets molt grans. Perquè no m'agrada fer cap mena d'assaig, fer cap mena de plans. Perquè no m'agrada. Batejat com el crooner electrònic o també com el comelade electrònic, tot per intentar definir un creador eclèctic. Avui seria feliç aquí Viviana Vallvé, que reivindica la música electrònica sense voler renunciar mai a l'essència del que és un cantautor. Aquesta combinació l'ha convertit en un dels músics catalans que té realment més projecció internacional, en Pau Guillemet Guillemino. Bon dia. És aquí, bon dia, per presentar el seu últim disc, un altre jo. Aquest és un disc que, Pau, sí, has gravat amb un nou grup, Control Z. Els Control Z. Els Control Z. I els has volgut, i l'has volgut gravar, podríem dir... Sense Control Z. Sense Control. Sense Control Z. Què vol dir això? Sense Control Z, allò sí, del teclat. Sí, sí, sí. Doncs, com que gravàvem a cinta d'antiga, d'aquella, d'antes, sí? I amb un estudi tots en directe, tots junts, com ara, que estem aquí tots junts, mireu, la bateria, la guitarra, el baix, trompetes, sí, sí, tots junts. A una sola presa no, perquè no som tan machos, però a la tercera, potser. I per què, això? Perquè tenies ganes de demostrar què? Perquè jo vinc de l'electrònica, bueno, vinc de més coses, sí, abans, però he passat per l'electrònica i això t'ho fas tot sol, allà amb el Control Z, l'electrònica, pots anar provant, pots anar... I és una mica un... Bueno, i vaig dir... Com si endavant. Et posessis barreres, no? Com si sí, et posessis no, protectors. Salvavides, no? I d'aquesta manera és pam. I llavors, com que m'agrada, sempre soc persona de reptes i de provar coses noves i tal, dic, farem una cosa a l'antiga que no ho he fet mai i ho farem sense paracaigudes, sense Control Z. I per això li has dit un altre jo? Per això he dit perquè un altre fins ara jo... ha sigut un jo que era més vinculat a l'electrònica i a tot aquest món? Algo així. Un altre jo, una altra cara meva, que és aquesta més pop, més soulera, més de cançó, que ja hi existia, però que estava una mica amagada. I els Control Z és la banda, perquè, clar, bueno, paradoxalment, doncs, no hi ha Control Z. Em pregunto qui sóc, però sempre respon algun altre jo. M'ho he fet mirar, però el metge repeteix que no és estrany. Tan clar i ho discuteixo amb mi mateix un altre jo. Oh,
Aquest és un procés, el procés de Pau Guillamet, de Guillemino. Aquest procés l'has fet ara? És a dir, sempre t'acabes interrogant de coses que et porten a llocs que no t'esperes? Sí, no sé, no he, el divan no ho he tractat, això, diguéssim, però... No, però potser no cal, potser senzillament fent un nou disc com aquest ja te n'ha sortit, eh? Sí, bé, aquesta cançó que sentim, Un altre jo, és la que dona peu a tota la història, i quan la vaig començar a fer... Bueno, però no, sí, per què estic dient això? Sí, jo, de fet, sembla que ho tinc bastant clar qui sóc i... un joc bastant polièdric, però l'entenc tot, tinc els topalls i tal. Però em va sortir i vaig dir, mira, si surt, deixem-ho que surti, i vaig tirar per aquí, no? Llavors vaig anar estirant del fil i quan fas cançons que van apareixent frases, i no és planificat, és... Bueno, m'hi ha anat portant, no? M'hi he deixat anar. Perquè en aquest disc, Un altre jo, ja referències teves, és a dir, tu una, ets un artista que mai ha volgut renunciar a allò que t'ha fet i aquelles referències que tu tens. Hi ha unes referències a Pere Calders, sí, per exemple, perquè la literatura i la part de cultura que t'ha acompanyat des de jove, fins ara no l'havies deixat aflorar gaire, no? No, bueno, aquí... apareixen coses familiars, doncs jo ara sóc papa i apareix aquesta cançó que canta d'Albert Berber. Jo també ne sono el papa. I no, apareix. Tu també ni quanto papà i tre, papa. No. Francesco, que vol dir que ha tingut un fill, que ha tingut un fill. Ha tingut un fill, pecatore. Sí. No. Ha practicat i l'ha sexual. Sí, oi tant. Vàries vegades. Sense cap problema, Va de retro. Sovint ho fem. Llavors és això. I li llegeix. Perdoni, sovint i baixant. Però, amunt i avall, ja n'hi té saca. No em diguis que li llegeixes contes al Calders al teu fill, ja. No, però... Bueno, aquesta cançó, el Ver, sí. Doncs és aquella cançó infantil que, mira, un dia li cantàvem se'n va derivar en aquesta cançó i vaig dir, mira, doncs ja tenim un tema aquí xulo, no? Ja estem ficant-nos el de sempre, no? Aquests rojos separatistes que es fiquen amb el pobre ministre, no? No parla del ministre Ver. I dale que te pec. No, que no parla del ministre Ver. Ei, doncs la primera frase és Ver, ja és hora que maduris. Sí o no? Ostres, ja hi som una altra vegada. Bastant, no? Hippies porretes. Ei, no? Escolta, doncs a mi, no sé, la teva música m'emociona molt i jo et volia preguntar amb la teva projecció si has emocionat a l'Spielberg. Jo he venit a hablar de mi libro. Exacte, no cal. Jo sí, Però, escolta, Albert, escolta aquesta cançó demà a les 3 de la matinada. Demà a les 3 de la matinada canvio l'hort del poble per la lluna de ciutat. Demà a les 3, abans no canti el gall, mirant el cel abans de començar. Demà a les 3 de la matinada... És aquesta la cançó, sí, que és homenatge al Pere Calders. T'he perdut el fil, del Pere Calders, perquè començo a parlar dels nens i tal. Però sí, Pere Calders, aquest és un tema que vaig composar per un disc previ que es deia Cassons de la veritat oculta, que era sobretot sobre Pere Calders. I ens ha passat a molts dels músics que vam fer temes per aquest disc que l'hem volgut recuperar pel nostre proper disc. El Petit Aclarir, per exemple, el Maria Rodés, i en aquest cas jo, allò que fas un tema i dius, ostres, ja l'haig de donar a aquest disc i no el puc fer meu, no? Jo també el vull, llavors el vaig incorporar al repertori perquè lligava molt i perquè d'aquí surt tota la història de treballar amb els Gramòfons All Stars, que són els autors del disc del Pere Calders, que han fet els arranjaments d'en Genís Bou d'aquest disc, el Linderman fa els coros, la cantant d'aquest disc, i vinga, tots junts, i vinga, endavant, i... No sé, és a dir, incorporem-ho tot. Tinc la sensació que t'has passat molt bé. M'ho he passat molt bé. Mai m'ho havia passat tan bé. Perquè treballar en grup, com que sempre jo era rata de... Sí, de casa, d'estudi i tal, treballar en grup i compartir, sembla una tonteria, sembla allò, no, meu, no. Pues, sí, compartir i tal, que jo ho havia fet en directe, però sobretot quan crees alguna cosa de nou, hosti, tothom s'ho fa seu i és emocionant, la veritat. L'Empordà és el teu paisatge? Bastant. Has de fer, hem de fer, crec que sí, no hi fa res, no em va bé, tu mateix, però potser, un cop més, no pot ser. Ja tinc clar que no tinc remei, però no em contestes els putos mails. I si més no, hi deixarem la pell i arribarà el dia que em tractis bé. Sí que em tractis bé. Però fins llavors què? Has de fer, hem de fer, crec que sí, no hi fa res, no em va bé, tu mateix, però potser, un cop més. Anar fent.
que és el que no podem deixar de fer. És el que no podem deixar de fer, pues, el que fem tots, anar no? Fent, llevar-nos fent, a ben d'hora i anar treballant i bueno, anar enviant mails. Bueno, habla por ti, a mi no me líes. Bueno, sí. A ver si la vamos a liar ahora. No, amb algunes excepcions. Hombre, claro. No, però també és un missatge pel monarca, allò. Has de fer, bueno, i llavors ja... A veure si... El bonus track, no? Jo te diria, hazlo tú, ja t'apanyaràs, hazlo tú, paga, paga, sí, paga, paga. Sí, m'agrada, m'agrada, sí. Exacte, algú així. No, però sí que la sensació, suposo que en Pau Guillamino, que... Ara ho dèiem, han començat. Tu ets un dels nostres artistes que realment estàs tenint projecció, que estàs podent fer coses, però la sensació que suposo que tens quan parles amb companys és que és una màquina de fer esforços i a vegades sense resposta. Tu has, i no, de, sense... tu has de treballar tot tu. No? Jo treballava en producció abans de ser músic i llavors vaig agafar l'energia suficient aquesta per resistir productor. La batalla. Sí, per resistir la batalla i llevar-se al matí. És un discurs molt una mica americà, eh? Em sap greu, no voldria sonar així. Sí, això que diuen els llibres d'autoajuda, que si fracasses, aprens molt del fracàs. I... Sí, bueno, tu, però... Tu t'hi trobes amb això? Sí, no em contestes els putos mails, vull dir, és aquesta cosa, no? Vull dir, avui en dia, mira, ara faig un incís molt ràpid, en anglès diuen el polite no, sí. Saps? Polite no és quan no et contesten un mail, diuen, he fet un no amable, dius, perdona, no amable és dir-me no que no, no gràcies, no m'interessa. No, no contestar no és un no amable, és un no desagradable, és un no ho sé, no? Bueno, però res, tanco l'incís, enviar mails i currar-s'ho molt, sempre, sempre, i a vegades va bé i a vegades no tan bé. Però el paisatge era aquest. És fos que fas de dormir i geiem dins de llit. És fos que a casa dormim i hi ha un gall que fa quiquiriquí. És fos que a casa dormim i geiem. I quina impressió tens després de fer aquest disc d'un altre jo? Quan l'has cantat, que suposo que ara l'estàs tocant i internament i programant les, suposo, actuacions i concerts, tens la sensació que la gent descobrirà una altra Guillamino, perquè és ben diferent del que has fet una mica fins ara, no? Sí, la sensació... Ara, de fet, està... Que t'havien de conèixer més, la gent. Jo crec que sí. Que t'havien de conèixer més com a persona, també, no? També, una mica obrir-se, no? I tot ve d'un altre tema que vaig fer a un altre disc que es deia La Vida, que va ser un tema d'aquest, precisament d'aquest pal, d'aquest estil així soulero, i que va quedar com allà, com aïllat, no? I precisament jo el vaig agafar i el vaig posar a l'últim del disc, com en plan, mira, aquí amagat, no? I ara no, ara és dir, ei, no, agafem allò i posem un primer pla i fem tot un disc sencer. Jo m'ho devia a mi mateix. I em fa marada, em fa il·lusió i ara no el presentarem fins a primavera perquè fem una mica de deixem que passi una mica de temps abans de començar-lo a tocar, però em sento bé, i em sento que o sigui, de moment estic recollint un feedback diferent o no, depèn del target al que et dirigeixis, a l'objectiu que et dirigeixis. Hòstia, abans potser el tio aquest electrònic, bitxo raro, no sé què, que té un nínxo de mercat, diguéssim, però amb això és com obres molt més espectre, no, crec jo. El viatge que fa al matí de Catalunya Ràdio quan porta aquí artistes com tu i ahir a la Pegatina és un dragon can. Ahir els de la Pegatina em deien, no, és que som a fora, fem concerts contínuament, vivim només per això, i tu ara deies, jo ara l'he fet, tinc bones sensacions, a l'abril el començaré a tocar en públic, no? Sí, bueno, perquè també hi ha coses familiars que s'imposen, no? Estic seré papa per segon cop. Felicitats! Sí, ja hi està. He dit ja la paraula. Ja sé de qui parla. La paraula inadequada. No passa res. He cridat altre cop aquest esperit. S'activa en qualsevol moment. Sí, hi ha un mecanisme que està escondito en Castell Gandolfo. Sí, no, i vostè... Pic, pic! Hola, què tal? Com que ara té poca feina. No? Clar, i estic retirat. Jo tindré, se'm gira molta feina. A tu se't gira molta feina. Canviar-li el penyal i... Tot això, tot aquest tema. Llavors necessito un impàs per restablir la situació, normalitzar-la i llavors poder sortir altre cop a la carretera. No, i per més he estat ara un mes a fora tocant i haig d'estar a casa, no tinc altre remei, no tinc visat, no tinc visat per sortir. No tens visat per sortir, què vol dir que no tens visat per sortir? No, que la família em reclama, no tinc visat per sortir fora de casa. Hola, jo sí, jo sóc Ola, sóc Vidal Quadras, jo sí que tinc visat. Oi, tant que el tens. Tinc visat a Brussel·les tot el dia allà. M'has dit el pensament, Pep Casanovas. Nina. No tinc remei, no vull marxar. Nina, t'he trucat avui, potser no podies parlar. Mira si és fàcil, mira dintre teu hi ha llum encara. Demà seré a casa, demà ens veurem la cara. Demà seré a casa.
fa molts dies que et miro però guardo les distàncies. Sona... Sona molt bé. Home, emociona molt, perdoneu, jo és que m'he emocionat. T'has emocionat? Sí. Estàs per trucar a l'Spielberg en qualsevol moment. Sí, sí, perquè faci la passió. Teniu Skype aquí, que podríem fer els dos, ens posem aquí, tu li cantes i jo li ensenyo una pulsera verda i llavors podríem fer una cosa nova. No funciona, que no ho has sentit el que diu. Mail, assaig, error, picar pedra. No tothom té la sort teva, que mira, un dia va veure el pulseres i... Sí, va ser casualitat. Us he explicat alguna vegada la història? No, sí que m'ho has explicat moltes vegades, Albert. Aquest tema anava això, no? Demà seré a casa, demà ens veurem la cara... Perquè aquesta és la sensació que tens a vegades, no? Que has de marxar i que no hi ets. Quan estàs lluny, exacte, i llavors és una història coneguda, però no per ser coneguda no necessites cantar-ho, no? Necessites cantar-ho, necessites explicar-ho i dir-li a qui ho ha de sentir, no? I la sensació que tens, a l'inici dèiem que destaquen de tu el fet que ets un crooner electrònic, que jo aquests conceptes i la barreja del grup, em deia la Jenny Lozano aquest matí a les 4 del matí, ostres, que el disc incorpora grup, i jo li deia, però jo si dic això quedarà molt poc creïble. Doncs imagina't, soc el Cadot, imagina't que ho digui jo, que no, té grup. No, però jo ara li pregunto a ell això del grup, què vol dir. Té grup, perquè no sé ella m'ho ha fet entendre, i és la incorporació de del sul també, no? Sí, aquí és està, aquí està, és això mateix, és fer-ho d'un color una mica negre, diguéssim. Sí. Dintre les possibilitats, a mi a la nota de premsa primera de quan començàvem a fer música era el negre de l'Empordà, algú queda d'això i el recuperem aquí, ho hem gravat a l'Empordà, no al Pla de l'Estany, però a prop, diguéssim, i és aquesta la idea, és fer-ho molt directe i amb el tipus de música que a mi m'agrada, que és m'agrada moltes coses, però el que més m'agrada sobretot és el soul, el funk i tot això. I al Guillemino el fa patir que quan surtis a l'estranger aquest disc connecti molt més amb el públic d'aquí i menys amb el públic de fora, que està acostumat a la teva experimentació, a un altre tipus de Guillemino's World, diguéssim? No, perquè un disc que vaig treure fa uns anys al Japó, hi havia temes en català i una aquests mica... són tot en català, que aquests no, havia, tots en no català, havia passat sí. Feia temes en anglès, en català, havia cantat en castellà algunes versions també, i aquest és tot en català, i ja et dic que he editat coses a fora en català i molts cops ensenyes música i tal i no hi ha cap problema, no, la música, lo maco de la música és música, ja està, no ha de ser res més. No ho deia tant per la llengua com pel sentiment que... Clar, bueno, falta que s'entengui, llavors aquí s'entén i agafa una altra dimensió, si entens les lletres i t'arriben és fabulós, no? A fora has d'anar amb els subtítols del YouTube, no? I a posar els subtítols al tema i tal, aquestes coses, però bueno. Guillemino, un altre jo, moltes gràcies, Pau Guillemet, per acompanyar-nos al Matí de Catalunya Ràdio.